Agafar les claus del terra, baixar un esglaó sense ensopegar o pentinar-se amb comoditat. Són petites accions que ara l'Antònia pot tornar a fer com abans, després de les intervencions realitzades a casa seva per l'Associació per la Vida Independent. Contenta, molt contenta. Allà al lavabo i per rentar-me la dutxa, una cosa de meravella. I després per posar-me les mitges, oi, aquest lluert, no podia. I llavors quan m'han donat això, que me posava aquella cinta així, tu. Mare meva, que meravella és això. Si no m'has de sopir ni res. I per posar-me la sabata, amb el calçador aquell, també, ale, dic, mira, ja estic llesta. Ara, més de 600 persones grans amb dependència o discapacitades també podran adaptar les seves llars, gràcies al conveni que l'Ajuntament ha signat amb l'associació. L'acord permetrà que els professionals dels centres de serveis socials del consistori sol·licitin les actuacions necessàries. El que fem és anar al domicili de la gent gran i detectem quines dificultats tenen. Al cap d'un temps venen aquí, li col·loquem les barres, totes les ajudes i li ensenyem com s'utilitzen. El que pretenem és que tinguin més autonomia i facin les coses amb més seguretat. Que sàpiguen que existeixen doncs, moltes eines, moltes ajudes tècniques doncs, per poder fer que a casa seva hi puguin viure amb molta més normalitat i comoditat i que puguin fer coses doncs, que potser es pensen que ja no poden fer. Fins ara, l'Associació per la Vida Independent ha finalitzat 94 actuacions en llars i n'està realitzant 71 més.